La companyia La Pera Llimonera i la seva obra Baobab arriben a la xarxa Amposta per tal de continuar la temporada de teatre familiar que va quedar suspesa per l'inici de l'estat d'alarma el passat mes de març. Tenim moltes ganes de començar perquè pensem que la cultura s'ha de cuidar, hem de fer espectacle, no hem de tenir temor, se prenen totes les mesures que són necessàries, se guardarà la distància de seguretat. Baobab és una obra interpretada per Sergi Casanovas i Pere Romagosa i dirigida per Toni Albà. Ha rebut el Premi del Públic al millor espectacle de la Mostra Igualada el 2019, any en què també van rebre el Premi Xarxa Alcover. És un espectacle que ha estat premiat i reconegut a tot arreu perquè tracta un tema molt punyent com seria la gent que ha d'emigrar per necessitat i el tracte que reben allà on fan cap, però d'una manera molt irònica i molt divertida, tal com ens tenen acostumats la companyia La Pera Llimonera. Així, Baobab aterrarà a l'escenari de l'Auditori de la Unió Filarmònica d'Amposta este dissabte 26 de setembre a les 6 de la tarda. L'espectacle té un preu simbòlic i solidari d'un euro, que anirà íntegrament per a una causa solidària, el projecte Emma. És un espectacle que, per a que animar que vingui tothom, serà gratuït per a tothom, però amb una entrada solidària d'un euro que anirà destinada a la Fundació Emma, que està treballant en investigació de lluita contra el càncer de mama. La xarxa Amposta ha programat diverses representacions en esta nova temporada. La següent obra és On vas, Moby Dick, del Centre de Titelles de Lleida, que es podrà veure el diumenge 25 d'octubre a les 6 de la tarda a l'Auditori de la Fila.